això els romans, va, com dir el Barça de Guardiola, és a dir, els romans entrenaven constantment, els legionaris sempre s'estaven entrenant. Aquí tenim un parell de reclutes i, evidentment, el seu instructor, que és l'Optio, un soci oficial, està intentant ensenyar tècniques bàsiques de combat. Normalment els entrenaments se feien amb aquests escuts de vima, que pesaven més que els escuts normals, els hi posaven una miqueta de plom, i l'espasa de fusta que porten, a dintre hi havia plom perquè pesessin més que les normals. Aleshores, l'escut pesava més, l'espasa pesava més. Què passa? Que no se'n donava en compte, però al cap dels mesos d'exercitar-se, quan agafava l'espasa normal, semblava una ploma. I tenien una agilitat enorme i l'espasa li semblava que no passava res. Igual que l'escut. Passar d'aquest escut a l'altre, aquest d'aquí és molt més lleuger que aquest. Dir-vos que l'entrenament era diari. I no es descuidava mai. Encara que estiguessin en combat, sempre hi havia gent fent instrucció, entrenant-se, preparant-se pel combat. I encara que estiguessin en pau, si no hi hagués guerres, si estiguessin en una zona no fronterera, que estigui... és igual. Tots els campaments romans exercitaven els seus homes, els seus legionaris, constantment. Totes les casernes tenien un hospital, que es deia Valetudinarium. Aquest hospital doncs, servia per això, perquè la gent es curés de les ferides. Era la zona més neta de la caserna. Els metges sabien que la neteja era importantíssim per evitar infeccions. Per tant, les latrines públiques, les latrines, era una primera que feien un campament, era les latrines, l'aigua que estigués neta per evitar infeccions. Tot això ja ho sabien i ho aplicaven a la medicina militar. Sense sal no es feia cap guerra, no s'anava... Sí. La sal servia per un munt de coses. Servia com a colir pels ulls, per evitar infeccions als ulls. Servia com a purgant. Servia com a cicatritzant de les ferides. Servia per mals estómacs. S'aplicava per quasi tot. Sense sal no es anava a combat. Hi havia una frase en llatí que deia que, que era sinònim d'anar a la guerra, era vés a buscar sal. O sigui, vés a buscar sal volia dir que començava una guerra. O sigui, tots els exèrcits sempre s'aproveien de sal. De fet, al començament de la República Romana, els legionaris cobraven en sal. D'aquí ve la nostra paraula salari. La paraula salari ve d'aquest que cobraven en sal, perquè era un bé molt preuat. O sigui, a l'exèrcit, quan entraves, si estaves casat, només a l'exèrcit tenies el divorci exprès. Només quan t'allistaves a l'exèrcit, deixaves de ser casat i passaves a ser solter. Volguessis o no volguessis. Per tant, era una manera de divorciar-se molt ràpid. No calia ni tribunal ni judicis. T'agradaves a l'exèrcit i també estaves oficialment divorciat. Els soldats tenien prohibit casar-se. La mili durava 25 anys. I llavors dius, aquí hi ha algú que no quadra. 25 anys sense poder-se casar. I a l'exèrcit, com que no. Què va passar? Home, que la vida és així expansiva. Els legionaris que es van anar fent parelles de fet per tot l'imperi, per tot el territori. Total, que quan anava un senyor al centurió, anava a inspeccionar la caserna, se trobava la dona, els fills, els tiets, les germanes de la dona, tota la família que anava a rebot del legionari. El legionari era una miqueta el que alimentava tota una extensa família, no de ciutadans romans, sinó de no ciutadans romans, o sigui, de nadius. Fixeu-vos la tenda que teniu darrere, que és una tenda de legionaris, de 8 legionaris. Aquí vivien 8 legionaris, el que diu un contuberni. Clar, al principi és petit, i els coix, 8 aquí dintre, costa de creure. En realitat, no hi estaven mai els 8. No eren mai els 8 senters, com uns submarins. Veieu els submarins? No hi ha llits per tothom. Es divideixen les franges horàries del dia i només hi ha un terç. L'altre dels dos terços estan fent altres coses. Doncs aquí tenim gent que està fent de guàrdia, gent que està fora de la caserna, construint, netejant, coses d'aquestes, i gent que està dins. Però clar, potser són 2 o 3 els que comparteixen la tenda, amb un mateix horari. Per últim, una cosa importantíssima de la vida diària és el menjar, què menjava i com menjava. Dir-vos que no hi havia un restaurant militars, és a dir, a la caserna, a la zona, i una cantina i la gent va dinar, no existia això. Els 8 legionaris, cada tenda s'havia d'espavilar pel seu compte per aconseguir un menjar, per fer-se menjar. No hi havia cuiners, ni cuines. L'Estat, l'exèrcit,
donava a cada legionari una sèrie d'aliments en brut durant el mes. Normalment eren cereals, però cereals en gra, eh? Ells se'ls havien de moldre. Per tant, cada 8 legionaris hi havia com a mínim un d'aquests molins que esteu veient per moldre's la farina. Amb aquesta farina feien pa, que bàsicament era el seu aliment. Pa, que els podia fer en forma de pa o en forma de farinetes, eh? Sopes. Cometes. Cometes. Se'ls descomptava de la paga. Cada, els legionaris cobraven 3 vegades l'any, primer de gener, primer de maig o primer de setembre. D'aquesta paga se li descomptava el cost del menjar i el cost de l'armament. Tot això se li descomptava de la nòmina. Per tant, la majoria intentaven que hi hagués poc menjar donat per l'exèrcit i l'armament alguns se'l portaven de casa. Sabem per aquelles cartes de Caranis que us he dit abans que hi ha soldats egipcis, que els seus pares havien sigut soldats, que li demanen, pare, envia'm l'espasa teva, que encara està bé, encara l'utilitzaré, i així m'estalviaré que em descomptin de la nòmina la part de la llei. Per tant, l'armament en gran part, cadascú també se'l portava. Bé, i tenim aquí l'únic legionari que veieu, l'únic legionari dels 8 de la tenda que està ociós. És l'únic pobre que ha tingut un temps, té una mica de temps, i s'ha escaquejat una mica, ha buscat un raconet que no se'l vegi, i està fent una cosa molt habitual fa 2.000 anys, com ara fa poc. Aquesta carta l'hem conservat. Aquest poble ja no ho sap, però la seva carta ha passat a la història. L'hem conservat i ens ha arribat a nosaltres. I la llegirem perquè veieu una carta d'un soldat egipci de Caranis que està, està destinat a Bòsnia, l'actual Síria, i clar, escriu una carta que ha de ser. I el que escriu és això. Es diu Apolinari. Diu Apolinari, millor sense les monedes, diu Apolinari a la seva senyora mare Tassucària. Moltes salutacions. Abans que res, prego per la teva salut. El que jo desitjo és saludar-te, que tinguis bona salut i que estiguis en vida. Sempre que us recordo, ni menjo ni bec, sinó que ploro. O sigui, us enyoro molt. Agraeixo al Déu Serapis i a la bona fortuna que mentre tots treballen dia sencer picant pedra, jo, com un príncep, em passejo sense fer res. Aquest ha aconseguit un endoll. I llavors se'n va anar a glòria davant de la seva mare. Això no sabia si era veritat. El millor era només perquè sa mare no es preocupés. Fixeu-vos en l'entrada tant també de la carta. Diu, agraeix a Serapis i la bona fortuna. Li agraeix a un déu egipci i a un déu romà. El sincretisme, la tolerància religiosa portava a aquests extrems. Podien tenir creences creuades. Per tant, tolerància religiosa en una carta de legionaris. Segueix. Diu, he rebut un diner. Bé, segurament en una carta anterior havia demanat allò, molts petons envieu peles. Diu, i vaig voler enviar-vos un regal des de Tir, Tir està a la franja del que és ara el Líban, però com que no m'heu contestat i no vaig saber per ningú com enviar-vos-ho, no ho vaig fer. O sigui, s'ha salviat quatre dinerets, i s'ha quedat, tu s'ha quedat a la carta. Diu, aquí, a la zona on estic, a la Síria, els vestits i les espècies són molt barats. Per això, diu, espero, senyora meva, que serveix la seva mare, que estiguis molt contenta. És a dir, que ella està bé, que és una zona rica i, per tant, que no, no té problema. Diu, aquí tot va bé. Doncs, si vosaltres ho patiu, jo em sento trist. Doncs diu, et prendràs per segon la molèstia de pregar-li al meu amic d'Alexandria que a través d'ell m'enviïs el qui, i està demanant lli, pela d'aquí, a través d'un amic que viu a Alexandria. Fixin-se la mobilitat, eh? Un senyor que està a Síria li demana, li envia una carta a Caranis, que està al Fayum, a un amic que està a Alexandria i li porti el lli. Diu, perquè aquí fa molta calor i aquí és millor que el que tinc jo. És a dir, que la gent s'autoproveïa del que necessitava. Molt bé, aquest senyor acaba la carta, i com s'enviava la carta? Posava un segell i s'enviava per tornar al hostal. No hi havia un correu postal pels legionaris. Hi havia un correu públic que només eren pels oficials i pels cartes oficials, però pels legionaris no hi havia servei. Com s'enviava? Doncs a través d'un company. Els companys que sortien de permís, si eren de la zona, més o menys, on vivia ell, li demanava, sisplau, porta aquesta carta a ma mare i demana-li, o porta-li això, i quan ell tornava li portava un tros de pa, li portava faves, li portava peix fumat, peix salat, menjar, un conserva, és a dir, els legionaris se feien d'agents postals, feien de correus de fa 2.000 anys. El que portaven els legionaris quan estaven de permís
és una cosa que es diu la tessera militaris. No era exactament així, no se n'ha trobat cap, això és una tessera hospitalis. És una altra cosa, semblant, però és una altra cosa. La tessera militaris era un document o una tauleta de bronzo per la qual aquest senyor se li deia, aquest senyor és soldat de l'exèrcit romà, de l'exèrcit imperial, per tant, té pas lliure per tot el territori, ningú el pot detenir, per tant, això també era un passaport de DNI. I a més, si necessita menjar, o necessita un hotel, una habitació, o necessita un cavall, se li ha de facilitar. Nosaltres li pagarem després al proveïdor. Això és interessantíssim. Gràcies, tinguis bon viatge. Fixeu-vos, una visa per tot l'imperi romà perquè els legionaris puguin circular per l'imperi lliurement. El premi pels ciutadans romans de la mili eren les terres. Quan un legionari acabava la seva mili, li donaven terres, per tant, passava a ser propietari de terres, el qual no era poca cosa. I si no eren ciutadans romans, que eren natius, altres, no tenien la ciutadania romana, quan se llicenciaven de l'exèrcit, tenien una cosa molt preuada, la ciutadania romana. Per ells i els seus descendents. Molt bé, i ara parlem d'una cosa, anem, deixem Egipte, deixem Síria i anem cap al nord, anem cap a la frontera entre Anglaterra i Escòcia. Vindolanda és un fort, encara que seria una resta trobar molt interessant, el mur d'Adrià, que és un patrimoni mundial, i es van trobar unes tauletes, unes famoses tauletes de Vindolanda, que eren com una cosa com això. Era per escriure tuits, tuites, era frases curtes. Com veieu, era molt petitet, veieu? Això s'obria i podies escriure les dues cares. Això és fusta, podia ser de lladoner, se tallava en capa fina i s'utilitzava per escriure petites notes. Aquestes petites notes han arribat, sembla que n'hi ha 200 i escaig, algunes estan exposades al British Museum i les altres estan al jaciment de Vindolanda. Doncs bé, una d'aquestes edicions és molt bonica i és la que ara us intentaré explicar. És una carta que fa aquesta senyora, Clàudia Severa, que està dictant al seu escol, que és a l'escol que li està fent de copista, de secretari, està enviant una carta molt interessant. Aquesta senyora és la dona de l'oficial, del comandant de la caserna de la Castanya. I envia una carta, fixi-se la data perquè és molt interessant, la data és el tercer dia dels idus de setembre. Sabeu quin dia és aquest? L'11 de setembre. L'11 de setembre de l'any 100 després de Jesucrist, aquesta senyora que està allò d'on de Dios perdió la pargata, envoltat d'humanots i plens de legionaris i de món militar a la frontera, envia una carta que diu: salutacions a Clàudia Severa a l'Epidina. El tercer dia abans dels idus de setembre, germana meva, pel dia del meu aniversari et faig arribar una càlida invitació per assegurar-me que vindràs a veure'ns i facis més agradable aquest dia amb la teva presència. Saludo a la meva part el teu serial, que és el marit de la seva amiga, el meu marit a Eli i el meu fill els envien salutacions. És a dir, és una invitació formal de la dona del comandant, a la dona d'un altre comandant que està a prop o està en un altre quartel, a que vingui el dia del seu aniversari. L'invitació d'aniversari. Però el més extraordinari d'aquest document no és això. El més extraordinari és que... I demanes? El més extraordinari és que és el primer document a la història de l'humanitat que sabem del cert que va escriure una dona. El primer document que sabem que va escriure una dona. Perquè a part de Braix, ella va agafar la pluma i va escriure: t'esperaré, germana. Adéu, germana meva, estimada meva, a qui desitjo prosperitat i salut. Això està fet amb un altre tipus de lletra. No és la mateixa lletra feta per un copista professional. Segur que el va fer una dona. Per tant, és el primer document que tenim que segur que el va fer una dona. Primer això i segon, fixeu-vos. Estic sola, necessito parlar amb algú, però que no sigui un homenot. Vull parlar amb alguna dona, vull parlar de què es porta a Roma, què passa, vull les últimes notícies. Està sola. S'imaginen una dona que segurament era de la Campana, allò de l'Àcid, del centre d'Itàlia, que en aquella època era a Nova York, que l'envien a Afganistan, necessita un... Llavors li demana, sisplau, germana meva, vine a la seva amiga perquè vingui a celebrar el seu aniversari aquell dia. Era un instrument, no era per música, no era per tocar el concert, era per donar les ordres, per avisar a les tropes, però tenia algun element d'estandard militar. Quasi totes les representacions de l'estandard se presenten si surt algun corno al costat. Bé, el cornicia, que és el tocador de cornos,
veiem aquí un primer estandard, el vexillium, el que porta el vexillium, el vexillario, el vexillium és un també estandard militar, és una bandera que porta el nom de la regió a la que pertany, en aquest cas de la sèptima germana, que la sèptima germana no va estar mai ni a Síria, ni a Rosa, ni al mur d'Adrià, eh? La sèptima germana estava a Lleó, l'actual ciutat de Lleó, i a Tarragona, a Aragona. Bé, el vexillium amb el nom, això seria el logotip, eh? El logotip de la Caixa, el logotip de la Diputació, és a dir, el logo de la regió a la que presenta. Però el signum, un altre emblema militar molt important, el que porta el signum, el signífer. El signum, n'hi havia una per cada centúria, cada centúria tenia, cada cap d'homes tenia el seu, i era un emblema militar molt important. Servia també perquè en plena batalla cada soldat sapigués on estava el seu comandament, on estava la seva unitat. Només aixecant un cap a la vista, com que això era molt gran, sabies on estava. Era una espècie d'informatiu. Ei, que estem aquí, la tercera estem aquí. El signum, un altre estandard, bastant més endavant. El portador de l'imago, l'imagínifer, això què és? Això és el retrat de Juan Carlos de Borbón. Això és el retrat del cap de l'exèrcit, que és el cap de l'estat, l'emperador. L'emperador regnant, se li feia una careta, una petita, i era un, diguéssim, el retrat oficial que es passejava a les festes de la legió. Que cada feia una festa, traien la foto oficial del cap de l'estat.